Manuel Vicente Pérez s'ha assegut a la banqueta dels acusats un any i dos mesos després de l'atropellament mortal dels joves Emma i Manel, de 15 i 18 anys. Aquest dilluns ha començat el judici del tràgic accident a la Nacional 340, pel qual la Fiscalia demana 4 anys de presó, la pena màxima per dos delictes d'homicidi per imprudència greu conduint sota la influència de les drogues. Avui han declarat els agents dels Mossos d'Esquadra que van prendre les declaracions i van redactar l'atestat, així com dos conductors que van ser testimonis directes del sinistre. Tots han constatat la despreocupació de Pérez després d'haver envaït el carril contrari i haver xocat frontalment contra la moto on circulaven els dos nois en direcció a la Ràpita. Dimarts serà el torn dels pèrits i de l'acusat. La seva defensa en demana l'absolució i vol impugnar l'obtenció de proves com la que va certificar el positiu per cocaïna. S'ha confirmat que hi ha hagut irregularitats tant en la mecànica per extreure, per fer aquesta prova, fins i tot la cadena de custòdia no ha estat incorporada al procediment. El meu client és tributari d'un tractament des de fa molts anys per una sèrie de malalties que són absolutament incompatibles amb la ingesta prèvia de cocaïna. Òbviament lamentem la pèrdua de dues criatures d'aquesta edat, això és una cosa que, bueno, que òbviament la lamentem, però des d'un punt de vista estrictament jurídic, des del punt de vista de l'estratègia defensiva i del resultat, està sent favorable pel meu patrocinat. Els advocats de l'acusació particular no han parlat als micròfons. Sí ho han fet els pares d'Emma, que continuen reclamant una condemna més dura. La fiscal demana 4 anys de presó per ells. I nosaltres creiem que és una burla. 4 anys per als nostres dos xiquets? No, no volem això. Nosaltres volem una condemna dura, una condemna exemplar. Perquè què els dona aquest home als nostres xiquets a dir, a tots els nostres fills? Meua no, perquè jo no en tindré cap més, que només tenia l'Emma. Però a tots els altres que els dona, bebeu, drogueu, que són 2 anys, no passa res, i si no teniu antecedents no entrareu a la presó. Què és? Quines lleis són aquestes? És una burla, és un... Nosaltres ens sentim molt malament, molt malament. Més de 150 amics i familiars dels joves s'han concentrat a la porta dels jutjats de Tortosa des de les 8 del matí fins a les 2 de la tarda. Entre crits de record a Emma i Manel també s'han viscut algunes escenes tenses, com quan el detingut ha entrat als jutjats dins del furgó policial.